I el Departament d'Interior ha organitzat una jornada amb els càrrecs electes dels 132 pobles del Camp de Tarragona per explicar-los els sistemes de coordinació amb els cossos i forces de seguretat i els serveis d'emergència. En la trobada també hi havia representants de les policies locals, els bombers de la Generalitat i el Servei Català de Trànsit, entre d'altres. Es tracta d'una jornada habitual quan hi ha eleccions municipals i que serveix perquè tots els nous regidors i representants públics puguin conèixer com funciona la gestió d'una emergència i els protocols establerts per la Generalitat. Una reunió que res té a veure amb les emergències dels darrers dies al Camp de Tarragona, les llevantades i l'explosió a Iqoxe. No, pensi que la jornada aquesta no obeeix a cap circumstància puntual d'aquests dies ni aquests temps. És una jornada que el Departament d'Interior normalment fa quan hi ha eleccions municipals. Seria un pla d'acollida, no?, als nous càrrecs electes de cara a que coneguin quin model d'interrelació tenen amb els cossos d'emergències de la Generalitat de Catalunya, del Departament d'Interior. Sí que ens hem anat una mica més enllà, no?, perquè les eleccions van ser el maig passat, però les circumstàncies no han permet que ho puguem fer abans. Però bé, també és bon moment ara perquè ja han tingut una mica d'experiència amb els seus càrrecs i d'aquesta manera també els fem acompanyar dels tècnics municipals amb la intenció de que també tant els tècnics ja porten més temps treballant a nosaltres i poder coordinar la relació que tenim.